Marc, tio, què tal, com estem? Molt bé. Gràcies per ser avui aquí al Sofà Taronja. Gràcies a vosaltres. Per parlar-nos d'aquesta ciutat, la capital del món, la ciutat dels somnis, aquesta que no té aquest sostre de vidre de Nova York. Com es viu a Nova York? Es viu molt bé, la veritat és que es viu molt bé. És una ciutat inacabable. La veritat és que jo hi porto gairebé 3 anys i sempre hi veus coses noves, no? La gent em pregunta, però no estàs cansat de passar sempre pels mateixos carrers? És que sempre hi ha coses diferents. Avui amb el Marc parlarem d'aquesta ciutat que molts diuen que s'ha de visitar un cop abans de morir. Ells es dediquen a una empresa en la qual us poden gestionar tot aquest viatge un cop aterreu a Nova York fins que torneu a agafar l'avió per tornar a casa. Què podeu fer allà? Què es pot veure? Quins hotels són més recomanables? Quines zones de Nova York? Nova York és Manhattan, però també no només és Manhattan, sinó que hi ha petits racons que podem acabar veient, no? Vosaltres feu aquestes gestions, feu això. Comencem parlant de les persones que, per exemple, s'estiguin proposant anar a Nova York. Si parlem de les èpoques de l'any que poden ser millors, estaríem parlant de primavera i tardor per evitar el fred o la neu que es poden trobar a l'hivern i les altes temperatures de l'estiu, o no? Sí, bàsicament, primavera i tardor, allò és ideal, diguéssim. La temperatura és fresca, però molt agradable. Sempre ens regalen un sol bastant meravellós. I jo sí que recomano evitar, sobretot, el mes de juliol, que és molt més calorós que l'agost. I la calor de Nova York sembla impossible, però és molt xafogosa. Fins a cert punt és inclús incòmode, no? Tu vas pel carrer i vas suant, entres en el metro, està glaçat, vas als restaurants, et glaces, no? I és una època que a mi, més que el fred, m'espanta més la calor de Nova York. No sé si les persones, el que més, és a dir, quan un va a Nova York, està bé perquè veu coses noves, però la majoria de coses les ha vist. Perquè tot, gairebé tot, ha sortit a diferents pel·lícules o sèries de televisió. No sé si estaràs d'acord amb mi. És a dir, aquest edifici, sí, el veig per primera vegada in situ, però, ostres, és que el tinc més que vist. Sí. És una de les sensacions, i precisament jo la vaig tenir la primera vegada que vaig estar a Nova York, no? Et plantes en aquella ciutat, hi ha coses que reconeixes, però les reconeixes com si les haguessis visitat abans, no? I és la influència del cine, de la televisió. O sigui, reconeixes racons de Nova York. Jo crec que és una miqueta el que fa que t'hi sentis tan a gust, no? Arribes i reconeixes coses que ja has vist i fa que t'hi estiguis com més a gust. Un cop a terra les persones a Nova York, a part de les gestions que els hi podeu fer vosaltres perquè s'apropin a l'hotel, etc, etc, que serien més logístiques, quina recomanació donaries a la primera tarda, per exemple, el primer dia un cop aterrin a Nova York? Jo sóc molt fan dels grans impactes i malgrat que és una zona que intento evitar sempre que hi passo, jo recomano anar a Times Square. Seure a les cadires? Sí, exacte, i deixar-se enlluernar, literalment, perquè tots són fogonassos de, no, de les pantalles i dels anuncis de publicitat. És un impacte molt bèstia, molt bèstia. I jo crec que és una bona sensació d'arribar en aquella ciutat i trobar-te a Times Square. Si parlem d'altres llocs, clar, tenim la zona zero fatídica del 2001, que ara es construeixen aquestes noves, els nous World Trade Centers, tenim l'Estàtua de la Llibertat, tenim el pont de Brooklyn, tenim un munt de museus. Ruta recomanada per Nova York, és a dir, què recomanaríem? Uns dies visitar uns edificis, uns altres visitar, per exemple, diferents museus? Sí, jo el que recomano sobretot és aprofitar molt bé el temps, has d'enfocar-ho per zones. O sigui, si aquella matí o aquella tarda estàs a la zona de Wall Street, doncs és el moment de fer tot el que es pot fer en aquella zona. O sigui, hi ha molta gent que a vegades quan es planteja anar a Nova York diu, mira, al matí anirem a Central Park, a la tarda anirem a Downtown, no? Però, clar, són zones que estan una a la punta de l'altra, o sigui, és molt lluny. Jo recomano, sobretot, agrupar molt en blocs de les zones que es fan en aquell dia. Una de les grans recomanacions seria pujar a l'Empire State i esperar que es faci fosc a dalt? O això ja és molt romàntic? No, és molt romàntic, però s'ha de fer. Hi ha gent que, per exemple, em diu, no volem fer res molt turístic, i els dic, bé, però l'Empire hi hauràs de pujar igualment, o sigui, és una cosa, és una impressió molt, molt bona que t'emportes de Nova York. El que passa és que jo sí intento trencar una miqueta amb la tendència i acostumo a enviar la gent a l'Empire al matí i els hi demano que facin el Rockefeller per la tarda, perquè precisament des de l'Empire, que sembla una obvietat però hi ha gent que no hi cau, no veus l'Empire perquè estàs a dalt i només ho pots veure des del Rockefeller Center.
i tenir el cop vespre l'Empire que s'il·lumina davant és una de les postals més maques que et pots endur de Nova York. Unes postals trencades per l'11 de setembre, perquè quan agafes el ferri que et dirigeix, diguem-ne, cap a Brooklyn o faries la zona de l'Estàtua de la Llibertat, en aquell skyline famós, element tots hi tenim dues torres que no hi són. Ara, sense ser nostàlgic, sense entrar en demagogia, es troben molt a faltar les Torres Bessones en el famós skyline de Nova York. Sí, es troben molt a faltar, però també et diré una cosa, els últims mesos s'han enfilat ja les torres que substituiran aquestes torres bessones i comencen a guanyar molt protagonisme. O sigui, te n'adones que en el fons s'està reconstruint molt ràpidament i jo crec que molt, molt, molt aviat ja no les trobarem tant a faltar. O sigui, de les dues torres altes ara seran quatre altes, o sigui, el complex són més torres, però són quatre les que seran més altes, no? I la Torre 1, que és la que està més aixecada i que en principi ha d'arribar aquest any, es veu ja des de pràcticament a tot arreu. O sigui que també és una bona sensació quan ho veus. Degut als 10 anys dels atemptats, van inaugurar ja una part d'aquestes zones, també un museu dedicat, i allà on hi havia les Torres Bessones, ara hi ha com unes cascades d'aigua, una mena de fonts que tot el perímetre del que eren les dues torres, doncs hi ha com un baixant d'aigua, no? Exacte, sí. És un dels punts que més us demana la gent per sí. anar? Bueno, sí. Indiscutiblement. Més que res perquè és nou. O sigui, es va inaugurar l'11 de setembre del 2011 i és una de les coses que la gent que hi ha estat abans, clar, no ho ha vist. Hi ha molt interès per fer-ho. I t'he de dir que és una de les zones que et crea més sensacions contradictòries, no? Perquè jo crec que arquitectònicament és molt potent aquell espai. O sigui, està molt ben distribuït i està molt ben dissenyat, però també et recordo una cosa molt grossa que va passar en aquella ciutat, no? I és una ciutat que a partir de l'11 de setembre del 2001 va canviar completament. I allò és un record molt viu del que va passar. I realment és un espai molt bonic i jo ho recomano moltíssim. És un lloc que s'hi ha d'anar. Des d'aquí hem valorat moltes vegades quina va ser, i ja per tancar aquest tema, però sé que és un tema que, clar, Nova York està marcat per l'11 de setembre, ens agradi o no ens agradi, segurament la filosofia mental dels americans ha canviat des d'aquell dia. Des d'aquí s'ha criticat, s'ha parlat de la resposta dels Estats Units després d'aquell atemptat. Tu creus que s'hi ha d'anar, s'ha de veure, s'ha de visitar el museu, s'ha de parlar amb persones de l'11 de setembre per entendre la ferida oberta que tenen aquella gent a dins? Home, això te n'adones molt quan parles amb algú que és d'allà, que ha viscut a la ciutat i que va viure l'11 de setembre a Nova York. Clar, nosaltres, quan en parlem de seguida, sí, jo estava a la tele i ho mirava i, ostres, me'n vaig adonar. Clar, allà hi ha gent que t'explica, jo estava a la zona zero. O sigui, jo tinc una amiga que treballava a les Torres Bessones i va haver de marxar corrents perquè, clar, va començar a caure tot. Clar, t'expliquen unes històries que semblen de pel·lícula, però ells ho han viscut. I realment va ser un capítol molt, molt tràgic i ho recorden moltíssim. I inclús quan veuen fotografies i s'intenta recordar molt, els dol una mica, no? I continua sent un tema bastant sensible. O sigui que en el fons és malauradament un tema que molt recurrent i que és fàcil parlar-ne. Aquesta petita zona del món probablement serà de la que permetre quadrat té més gratacels. S'ha parlat de l'urbanisme de Nova York, d'aquests grans gratacels, de la gran construcció, però és una ciutat que, a diferència de moltes altres, que no s'han criticat per tant urbanisme i tants gratacels, ha mantingut al mig de la ciutat un munt d'hectàrees verdes, com és Central Park. És brutal Central Park, amb camps de beisbol a dins, amb pistes poliesportives. Sí, això ho han sabut fer molt bé. Són molt, molt fans de l'espai públic i, en el fons, et sents molt estimat com a ciutadà quan ets a Nova York. I tu ho citaves abans quan deies les cadires de Times Square. Sí. Són unes cadires que no estan associades a cap bar. O sigui, tu lliurement pots anar a comprar el que vulguis i menjar-t'ho en unes cadires i en unes taules de Times Square, no? I com aquest espai que t'estic dient, n'hi ha moltíssims a tot arreu. O sigui, és una ciutat que viu abocada al ciutadà i que realment li dona recursos perquè disfruti de la ciutat. O sigui, et sents molt, molt part de la ciutat i això ho trobes a faltar quan ets, per exemple, a Barcelona. Parlàvem abans d'aquests llocs mítics, no? És a dir, de l'Estàtua de la Llibertat. Tu recomanaries, per exemple, que qui va a Nova York, després parlarem potser dels dies idonis per visitar aquesta ciutat, que suposo que serien anys per poder-te-la acabar una miqueta, sí. No? Recomanaries, per exemple, no perdre temps anant a l'Estàtua de la Llibertat i visitar-la a través del ferri, tirar-li la foto i la veus, però sí que hi ha molts racons que desconeixem i que probablement valen molt més la pena que no pas els ja mítics que tenim més que dibuixats a la memòria? Clar, això va una mica en funció de cadascú. Hi ha gent que és molt
nostàlgica o no sé... Mitòmana, no? Clar, mitòmana, coses. Bàsicament. L'Estàtua de la Llibertat l'hem vist moltíssim en el cine i la gent que té aquella cosa de dir, ostres, jo la vull veure i vull visitar-la per dintre, que de fet ara no es pot fer perquè està tancada per obres, l'interior de l'estàtua. Jo l'he vist des del terra i és majestuosa. I si la veus des del ferri, la veus tan petiteta que perd una mica la gràcia. De totes maneres, et diré que jo acostumo a recomanar a la gent que la vegi en ferri, perquè anar-la a visitar és, vulguis o no, 2-3 hores del teu temps i que pots aprofitar-los perfectament veient altres racons molt més interessants de la ciutat. Nova York per Nadal. Què és Nova York per Nadal, a part de tot el que ja hem vist? Bueno, és tan mític com sembla. Mira, aquest desembre hem tingut molts clients que venien precisament buscant aquest Nadal tan preciós a Nova York. Aquesta màgia, no? I t'he de dir que tots els que vam tenir estaven decebuts del Nadal a Nova York, perquè s'esperaven un desplegament de llums i d'ornaments al·lucinants. I no n'hi ha tants, o sigui, n'hi ha, però no és allò que hem vist a les pel·lícules. O sigui, tu si vas al Rockefeller Center, jo crec que allò sí que és el màxim exponent del que és el Nadal, amb un arbre gegant, amb totes les boles. Clar, la pista de gel. I... Exacte, allò és el Nadal. Però si te'n vas una miqueta més amunt o més avall, sí, hi ha alguns llums, però no és tan espectacular. I la gent sol decepcionar-se una mica. Saps que estàs tirant per terra els somnis de molta gent que pensa jo vull passar un Nadal a Nova York, Ho sé, ho sé. Home, això no li resta mèrit. És una gran ciutat i realment per Nadal es nota moltíssim. Vull dir, però no acostuma a complir les expectatives, Nova York hi ha diferents barris. El més conegut, popular, és probablement Manhattan, no? Sí. Però abans parlàvem, o no t'he demanat encara, per exemple, quants dies creus que per visitar una mica normal Nova York hi hauríem d'estar-hi? 15 dies, 3 setmanes? Jo recomano una setmana llarga, que això vol dir intentar agafar el primer cap de setmana, el segon i la setmana del mig, que vulguis o no, és això, no? 8-9 dies o 10. Jo crec que amb aquest temps ho pots fer bastant bé. Però ja et dic, nosaltres hem tingut clients que han estat 4-5 dies i hem aconseguit fer-ho bastant tot bé. Nova York no és una ciutat barata, almenys pel que fa a l'allotjament. És a dir, pots menjar després, suposo que per $2, però sí. El que és l'allotjament, sobretot al centre, no és barat, a no ser que vagis a un hostel i probablement ni així. Tu recomanaries a les persones que ens estan veient que si no van molts dies a Nova York, és a dir, si no hi van a passar unes quantes setmanes, és millor agafar un allotjament al centre per ser més a prop de tot arreu o si no podem hem d'agafar una cosa a 15-20 minuts en metro? Depèn molt de la zona on estiguis, perquè, per exemple, jo visc a Brooklyn, que Brooklyn està al costat de Manhattan, és una de les illes que està al costat de Manhattan, i jo en 20 minuts en metro em planto Washington Square, que és un dels centres de Manhattan. És un viatge que fas en metro que no, ja veus, 20 minuts no és molta estona, i vius molt còmodament. Brooklyn és més tranquil, hi ha barris molt diversos també, com Manhattan, que té molta diversitat. Però clar, si realment vas curt de temps, l'ideal és estar a Manhattan, però és això que dius tu, una miqueta, la distància del centre, que hi ha molts centres, però d'un centre, diguéssim, estàndard, que seria Midtown, per exemple, també va en funció del preu que vulguis pagar. Si estàs al mig de l'ou, evidentment, sortirà més cara a la nit que si estàs a Harlem, per exemple. Tu vius a Brooklyn. Travessar el pont de Brooklyn també és indispensable. Sí, és una de les coses que sempre marco en el calendari, s'ha de fer. Jo ho he fet milions de vegades i et crea sempre unes sensacions espectaculars, no? de pell de gallina. I la gent em pregunta, i en quina direcció? De Manhattan a Brooklyn? De Brooklyn a Manhattan? Es pot fer de les dues maneres i jo generalment faig els dos camins, no? De Manhattan a Brooklyn, i quan he fet una miqueta a la zona, perquè val la pena entretenir-se en el litoral de Brooklyn, que hi ha parcs molt interessants i les vistes són espectaculars, doncs després tornes cap a Manhattan a poder ser enganxant la posta de sol, que això ja després ja és èxtasi. Si sumes el Nadal, si sumes la posta de sol i pujar l'Empire, que es faci fos, ja és... Ja tens la pel·lícula feta. Tom Hanks, McRyan. Sí, exacte. Sí, sí. Nova York, com dèiem abans, i on anava, és que hi ha Manhattan, que el tenim molt conegut, però la gent potser desconeix que si vas a ple estiu pots anar a la platja de Nova York. No només és Manhattan, sinó que hi ha Long Island, Staten Island. També recomanes que visitin aquesta zona, aquella mena de parc d'atraccions amb aquella famosa nòria que també hem vist algunes vegades? Ho recomano moltíssim, perquè és tan diferent a tot
que és al·lucinant, que sigui part de la mateixa ciutat. Si vas a Coney Island, és que et dona la sensació que estàs, no sé, en un altre país. No, que no estàs a Nova York. No, no, és així. I és molt bonic enfilar-se a la Nòria, precisament, i des de dalt veus allà al final els edificis de Manhattan i te n'adones que en el fons estàs a la mateixa ciutat. Però són racons molt diferents i jo crec que sí, si és l'estiu i fa una mica de calor, és molt recomanable anar a Coney Island i a aquestes zones on veus cosa una mica més autèntica, eh? És la gent que viu a la ciutat, no té molts recursos per sortir a les platges dels rics, no, diguéssim, que és més Long Island i aquesta zona dels Hamptons, i clar, van a les platges que tenen més a l'abast, les que hi arriba el metro, no, els 2,25 que val el trajecte amb el metro, doncs et porten a la platja. I és molt pintoresc, val molt la pena. Sí, perquè hi ha algunes platges d'aquestes que et demanen la identificació per entrar, aquestes que dius del rics, tu, de Long Island, que nosaltres no hi podríem entrar, ella, per exemple. Exacte, sí, o aparcar és caríssim i si no ets resident no et deixen aparcar, és complicat, has de tenir un enxufe d'aquests. Museus, tenim el MoMA de Nova York, tenim el Guggenheim de Nova York o, per exemple, el Museu d'Història Natural. Si te'n fes dir algun, per falta de dies i per falta de temps, quin recomanes tu quan la gent et ve a preguntar? Escolta'm. Clar, si la gent em diu d'aquests que acabes d'anomenar, quin aniries? El Metropolitan és un clàssic i és art clàssic, o sigui, i és gegant, és un museu que pots estar-te un dia i no l'acabaràs de fer tot. És molt recomanable. El MoMA, si t'agrada l'art modern, evidentment, però si em fessis recomanar alguna cosa que no fos ni aquest ni l'altre, jo generalment em quedo amb el Frick Collection, que és un museu que està al costat pràcticament del Metropolitan i que té la gràcia que està instal·lat a dins d'una mansió de principis del segle XX. I clar, o sigui, tu veus peces d'art que estan molt bé i a més en un espai que enveges que la gent pogués viure en aquest espai, no? I jo crec que és molt interessant poder veure aquesta combinació, no?, de peces d'art en un entorn impressionant. I a més a la Paris Side, vull dir que és una zona molt cèntrica. M'agrada molt aquest museu. Tenim Nova York, però tenim un famós triangle que moltes persones volen fer un cop viatgen a Nova York per no quedar-se només amb la impressió de Nova York. Tenim Nova York, tenim Washington, tenim Catarates del Niàgara i més al sud tindríem, per exemple, Filadèlfia, o també aquesta mena de poblat Amish, a la zona de Lancaster o això. Sí. Tu recomanaries que, o vosaltres els recomaneu, els feu el servei de poder-los dir, escolteu, sí, uns quants dies a Nova York, però Washington, tot i no tenir molt, sí, també té una zona política destacable, com pot ser del Capitoli a la Casa Blanca o a l'homenatge a Lincoln, no? Sí. Washington és tan diferent a Nova York que jo sempre recomano, si la gent ve, per exemple, més de 10 dies, que vulguis o no tens més marge de maniobra, Washington és una gran ciutat per anar a visitar. Més que res perquè és tot el que no és Nova York, no? Nova York és, diguéssim, una ciutat vertical, Washington és una ciutat horitzontal. I tot el frenetisme que genera Nova York no ho té Washington. Washington, per mi, és una ciutat molt avorrida. I, de fet, quan van crear Washington ho van fer expressament. De fet, els Estats Units, la primera seu del govern va ser Nova York, però molt, molt ràpidament la van treure perquè van veure que hi havia massa entreteniment, massa distraccions, no? En el fons era la capital d'una miqueta dels teatres i dels espectacles, i van crear Washington com una mica un tancat on poder-se més concentrar amb la feina, no? I això ho veus quan la visites, i ho recomano moltíssim, inclús passar-hi una nit a poder ser, perquè tu pots fer en un dia, però és una salvatjada, perquè són 4-5 hores en autocar. I clar, 5 hores d'anar, 5 hores de tornar, et queden ben bé 4-5 hores per estar-t'hi, és una mica una bogeria. La gent ho ha fet, eh? Però jo recomano passar-hi nit. I ja que estem allà, anem a visitar les Catarates del Niàgara? O... Sí, les Catarates del Niàgara estan a la direcció oposada, estan al nord, a tocar del Canadà. Estan una mica més lluny i recomano sobretot anar-hi en avió, si no fa mandra pagar el preu. Es pot fer en autobús també, eh? Però, clar, és un trajecte que dura unes 7 horetes, més o menys, i és bastant esgotador. Clar, també és molt diferent, i està just al costat de Canadà, que també si vols dir allò de dir, ostres, he estat també al Canadà, doncs no ho pots poder dir. A part, el tema Catarates és bo perquè Estats Units, que té de tot,
i pot fardar de moltes coses. Sí. La millor vista de les Cataratas és des del Canadà, que és la zona de la famosa Ferradura, no? Exacte. És una cosa que no té Estats Units, però que en aquest cas té Canadà, tot i la matificació de les Cataratas del Niàgara dels Estats Units. Sí, sí, completament. Però ja els interessa, no?, aprofitar-se també d'aquest paquet de turistes que volen veure a les Cataratas. Per aquells que ens estiguin veient i diguin, jo l'anglès no el porto molt bé, es pot fer 15 dies, 10 dies, es pot visitar Nova York en castellà? Es pot visitar. A veure, sobretot molts dels serveis de restaurants, bars i cafeteries, els que t'atenen, no els que t'atenen directament i et demanen el que vols, sinó els que et porten el menjar i això, solen ser hispans. O sigui que ells solen ser una miqueta l'ajuda, no?, en aquests moments en què potser no coneixes molt bé què és això de la carta i aquesta gent et pot ajudar. Es pot fer perfectament, només en castellà. Però sí que hi ha situacions que, evidentment, l'anglès és imprescindible. Hi ha gent que no parla l'espanyol, malgrat que l'aprenen a l'escola. I, de fet, si estàs en un bar prenent una copa i dius que ets de Barcelona, per exemple, de seguida ja intenten, no?, lligar un parell de frases així que han après a l'institut, però que no ho tenen massa fresc. Però, bueno, hi ha molta gent que parla castellà. Són reacis els hispans? És a dir, el fet de que el castellà, l'espanyol, entri tan fort a una ciutat com Nova York, a un país com Estats Units, no?, que tenen l'idioma del món, que són o eren la primera potència mundial, sí, econòmica, que pugin els hispans i hi hagi 50% o 50% de parla de l'idioma castellà a Estats Units, ells són reacis? S'ho agafen com una immigració devaluada o no? O inferior en tema d'idioma, ja no parlo de persones, però... Sí. No, de fet, l'espanyol està ben cotitzat, o sigui, es valora que parlis també espanyol. En el fons estem parlant d'una de les llengües més parlades del món, o sigui, sí, que és realment un mèrit parlar-lo. Però sí que es desintegra molt, diguéssim, es divideix molt, no?, la gent que és més castellanoparlant o hispanoparlant dels americans, anglès-americà. O sigui, sí que es nota aquesta diferència una mica, i ja et dic, és tan palès com que ho veus en un restaurant. La persona, com et deia, la persona que et vindrà a demanar què vols serà americana, parlarà anglès només, però els que et portaran els plats són els que parlen castellà. Funciona així, diguéssim. El somni americà famós, és a dir, que qualsevol persona pot arribar a qualsevol estatus, a qualsevol lloc, aquesta ciutat sense aquest sostre de vidre, que potser en d'altres sí que existeix, que has de venir d'una bona família, que has de ser de no sé on per poder arribar als graus d'estatus, no només de feina, sinó o polític, per exemple, tu la veus a Nova York? És a dir, si tu vals i el teu projecte val, tu arribaràs a dalt de tot? Sí. Jo estic convençut que és una gent que valora molt l'esforç. Si ets una persona vàlida i realment demostres que ets una persona capaç, que ets responsable i que ets treballadora, valoren moltíssim això i no tindran cap mena de problema d'apostar per tu. És així. Però jo l'altre dia llegia un article al diari precisament i parlava que aquest somni americà, no?, de vendre patates i arribar a ser el directiu de no sé quina empresa, cada vegada és més difícil. Cada vegada és més difícil això, no?, trencar aquesta inèrcia. I el que acostuma a passar ara és més, si estàs ben connectat, tens uns bons padrins, tens una bona formació, aleshores sí que tens més possibilitats de triomfar. Però ja et dic, precisament jo crec que és una de les coses que m'enganxa més de Nova York, el fet que tens la sensació que tens molt camí per córrer, que tens moltes sortides i que si ets intel·ligent i saps buscar els forats que queden morts i aprofitar per crear alguna cosa, allà tens les sortides possibles. Estaries d'acord si et dic, per exemple, que el caràcter no només ara de Nova York, sinó també dels Estats Units és deixa'm fer, no em molestis i jo et deixaré fer lliurement? Una mica sí que són així. Val la pena, recomano també això, intentar anar a llocs on hi ha molts americans per intentar interactuar amb ells i te n'adonaràs de seguida de la seva manera de ser, no? Són molt hospitalaris, xerren moltíssim, són molt curiosos i si et veuen allà assegut, doncs voldran que els expliquis, no?, què fas i tindran molta curiositat per saber d'on vens. Són molt oberts i després segurament, no?, s'oblidaran molt fàcilment de tu. Però sí, tenen les seves històries, és una gent
molt curiosa de conèixer i val la pena això, interactuar i trobar-te'ls. Jo em quedo amb un petit detall, ara sí que és una anècdota, aquesta setmana passada, que tu també estaves per aquí, sí. Hi han hagut, o no, hi han hagut aquestes famoses nevades que es preveien, no? És a dir, a nivell polític hi ha hagut una... i tu que ets periodista i que suposo que el tema també és un tema que estudies o t'intriga una miqueta la reacció de la ciutadania davant, per exemple, de les previsions del conseller de la Generalitat, en les quals, venint d'on venien, va fer molta previsió i al final potser no va caure el que havia de caure. Sí. A Nova York va haver-hi l'huracà Irene a finals del mes d'agost. Jo recordo una frase del, sé que era l'alcalde o un dels governadors de Nova York que deia a la ciutadania: nosaltres ja us hem avisat que pot passar això. A partir d'ara, si us passa alguna cosa, serà culpa vostra. Mm-hmm. Aquí no passa això. Mm. Aquí, si ens passa alguna cosa, no és culpa nostra, és culpa del govern. Sí. No notes aquest canvi de filosofia? De... Allà em va agradar aquesta frase perquè jo hi era, allà es va muntar la fi del món, és a dir, era l'apocalipsi, era el dia del judici final i s'havia d'acabar gairebé a Nova York. Sí, sí, sí. Tu també hi eres. Sí, sí. En canvi, aquí ho vam viure d'una altra manera la setmana passada i el canvi de filosofia, el canvi de mentalitat, allà les crítiques al govern van ser poques o minces. En canvi, aquí, si neva molt és culpa del govern i si no ha nevat tant també és culpa de la prevenció que ha fet el govern. Sí, allà es va muntar, com deies tu, un cristo impressionant, eh? Va ser una moguda molt bèstia i aquesta frase va sonar moltíssim, no? Bàsicament a les zones més costeres, no? Les que estaven més al litoral, que s'obligava la gent a marxar de casa seva, més que res perquè si passava alguna cosa, si inundaven, no els podrien anar a ajudar. I va dir aquesta famosa frase de dir, bueno, s'ha acabat el termini de marxar, ara si us passa alguna cosa, us heu volgut quedar vosaltres, és culpa vostra. Clar, va ser un bluff això de l'Irene, i hi havia gent que estava decepcionada. Jo crec que no n'hi havia per tant, o sigui, no va passar res, jo crec que això ja ens ha de fer estar bastant feliços. Nova York és una ciutat gegant, amb moltíssim comerç, moltíssima... no? Els mercats financers estan allà, hi ha molt volum de negoci. S'ha de ser molt previsor, perquè és que pots tenir un ensurt molt, molt gran, i és el que va passar. El Bloomberg va actuar posant-se en el pitjor dels escenaris, i no va passar res. La gent no va entendre, o sigui, evidentment hi havia articles al diari l'endemà que deien, ostres, potser n'hem fet un gramassa, però es va entendre que era la millor opció de cara a doncs, evitar una desgràcia molt més gran en cas que s'hagués produït. El Marc, com dèiem al principi, és una persona que fa 3 anys que viu a Nova York i ha muntat aquesta empresa que es diu Cap a Nova York, que podeu entrar a capanovayork.com. Per aquells que aneu allà, un cop arribeu, gestionar tot aquest viatge, recomanacions, a part llocs d'interès que tu has mamat el dia a dia. Exacte. De tot això que hem parlat, digue'm algun lloc on anar o fes-me alguna recomanació, ja sigui de visita o sigui de menjar, o sigui del que sigui que no haguem parlat fins ara, que jo t'he parlat potser des del punt de vista més turístic. Sí. Tu que vius allà, què recomanaries? Clar, és que no hem parlat de moltes coses. Nova York és infinit, o sigui, hi ha molts barris que val la pena conèixer. Nosaltres, per exemple, tenim rutes que fem en català per la ciutat i hi ha gent que ens diu, ostres, volem conèixer aquest barri concret i ho volem fer bé. I nosaltres ens ho coneixem moltíssim i els fem un recorregut per ensenyar-los, no? Tothom que ve a Nova York té al cap la zona dels gratacels. Mm. Però tu, si per exemple vas al West Village o al Meatpacking District, que són barris que estan enganxats, diguéssim, als gratacels, però que són molt més discrets, amb uns carrers molt més encantadors, allà tens una gran sorpresa, perquè te n'adones que Nova York té moltes dimensions i et dona la sensació que tots són taxis grocs i amb, no, amb molta velocitat i molt soroll. Però estàs en aquells carrers on no hi passa gairebé cap cotxe, que tots són aquelles cases de maons vermells, i dius, ostres, això és el paradís. I jo, una de les recomanacions que faig és precisament parar molta atenció en aquests barris, no? El Greenwich Village, West Village, que és una zona molt tranquil·la i plena de restaurants boníssims i sobretot cafès, cafeteries molt bones. No? Un altre dels mites que hi ha és, ostres, els americans, aquest cafè espantós que beuen. Hi ha cafeteries excel·lents a Nova York, però cal trobar-les. Harlem, Queens, el Bronx, ja no sé si és tan recomanable. La ruta dels busos em sembla que ja ni hi passa. Tu recomanaries investigar, posar-te aquí, o potser al Bronx ja el deixem de banda, o entrar no, a Harlem i viure una mica la vida de Harlem? Jo he estat al Bronx i és un barri més, o sigui, no té... Evidentment, Brooklyn, per exemple, té una zona molt maca, una zona molt cutre i una zona perillosa. Bronx és el mateix. Manhattan potser no tant. O sigui, el que ha aconseguit Manhattan precisament és fer fora tot el que és la delinqüència,
passen coses, eh? O sigui, hi ha delictes, es cometen delictes i robatoris, però vull dir, s'ha aconseguit que hi hagi aquesta mena de pantalla de seguretat. O sigui, tu pots caminar a les 12 de la nit per Harlem i sentir-te la persona més segura del món. Vull dir, tens aquesta seguretat. El Bronx té racons, i hi ha racons que val la pena conèixer. Jo vaig estar a la zona de... Tenen el seu propi Little Italy. I estàs en un carrer on tots són restaurants italians i colmados d'aquests típics amb productes italians, i és molt maco de veure. Brooklyn té el seu propi Chinatown, també, que també és molt pintoresc, és molt més petit, no és com el de Manhattan, però també té aquestes sorpreses. I Queens té un barri llatí molt gran, és on hi ha els millors restaurants grecs, per exemple, on la comunitat índia té no, el seu gueto allà, i també si vols menjar indi boníssim, has d'anar a Queens. O sigui que la gent que està cansat una mica de Manhattan, o que potser ja ho té molt mamat, té moltes opcions encara. O sigui, Nova York són cinc barris, no és només Manhattan. Ara tu parlaves de Chinatown, no n'hem parlat. Sí. Aquella petita Xina posada, allà també amb el seu encant, no? Sí, jo, no dir, jo ja no diria petita Xina, perquè s'ha menjat Little Italy. O sigui, la petita Itàlia és la microItàlia. Chinatown s'ha estès moltíssim i és un barri molt divertit. Jo el recomano moltíssim a la gent que hi vagi, i acostumo a portar-hi molt els clients que volen fer les rutes, perquè, clar, hi ha els seus mercadillos i tenen, per exemple, no, hi ha mercats on venen granotes i tortugues, o si tu veus el salmó i al costat les tortugues, per si vols, doncs, fer-les, bullir-les i menjar-te-les. Clar, això són coses que encara pots trobar a Chinatown, i val la pena també de veure-ho. Cinquena Avinguda, oberta gairebé les 24 hores del dia. Aquí s'ha comparat molt sempre els establiments, si es podia fer com Nova York, tenim al costat de Central Park un Apple 24 hores al dia obert, que pots Sí. veure gent comprant un ordinador a les dues de la matinada, i com dèiem, aquesta cinquena avinguda plena plena de botigues d'una al costat de l'altra, Sí. i obert 24 hores al dia. Nova York no dorm. No dorm, això és veritat, eh? Pensa qualsevol cosa que vulguis fer en un dia i ho decideixes fer a les 5 del matí i trobaràs un lloc on fer-ho. És així. I de fet, a mi és el que em sorprèn quan torno, no, aquí, que els migdies les botigues tanquin, per exemple, que dius, com està tancat això ara a les 3, si necessito això? O els diumenges, per exemple. Allà no es distingeix, hi ha un moment que no distingeixes si és cap de setmana. Tu saps que el supermercat està obert sempre. Vull dir, no tens aquella urgència de dir, ostres, ho he de fer abans no em tanquin. Però sí que hi ha diferents zones que es desactiven. Si vas, per exemple, a Madison Avenue, aquests barris que són més d'oficines, acostumen a fer més horari d'oficina, i al vespre queden més morts. Però sí, és curiós, t'acostumes molt precisament a aquest excés, no, d'horaris, i aquesta una mica desmesura. I crec que està bé, jo crec que en alguns casos s'hauria d'importar això. I ja per acabar, no es pot anar a Nova York sense anar a Broadway, suposo, sense anar a veure una obra de teatre de Broadway. Sí, jo és una cosa de les... Sí, sempre ho recomano, però, clar, és una cosa cara. O sigui, trobar entrades barates vol Esperar dir... l'últim dia, a l'última hora, en aquella... Sí, anar a les taquilles, això vol dir perdre bastant temps, vol dir fer cua allà a Times Square o a les altres taquilles que hi ha per diferents punts de la ciutat, i tenir paciència i aconseguir entrades que són a meitat de preu o una mica menys de meitat de preu. Clar, a meitat de preu vol dir que valen 80-90 dòlars, o sigui que segueix sent una cosa que per molta gent és car. O sigui, jo sempre dic, t'interessa, tens la il·lusió de veure un espectacle així, aleshores fes-ho. Però tampoc ho recomano cegament. O sigui, hi ha gent que li dius que realment m'importa molt poc, o sigui, no m'interessa. Doncs no ho facis. Tens altres coses. Si t'agraden els esports, partits de la NBA, pots anar a veure partits de béisbol, o si t'agrada l'òpera, pots anar a l'òpera. O sigui, tens diferents històries. Però un musical, a mi m'agraden molt, i sempre que puc i trobo alguna Escapes. oferteta, m'hi escapo. Val la pena fer-ho. Doncs per aquells que tinguin pensat anar a aquesta ciutat de la que hem parlat en els últims minuts, aquí tenen un expert en aquesta ciutat i poden trobar més informació en aquesta web que els dèiem, capanovayork.com. Cap a Nova York, que tinguis bon viatge. Moltes gràcies. Gràcies, Marc. Fins No, una altra. fins una Que altra. vagi bé. Nosaltres tanquem l'altra cara d'aquesta setmana aquí al Sofà Taronja. La propera hi tornem. Fins llavors, que vagi bé.